Hola amigos, ¿cómo están? Hoy hablaremos de los adverbios de freqüència. Avui parlarem dels adverbis de freqüència, seguint amb els adverbis. Siempre, en català, sempre. S-E-M-P-R-E. Sempre. Frecuentemente, en català, sovint. S-O-V-I-N-T. Sovint. Por lo general, habitualment. H-A-B-I-T-U-A-L-M-E-N-T. Habitualment. A veces, de vegades. De vez en cuando, de tant en tant. Raramente, rarament. Rara vez, poques vegades. Nunca, mai. Bé, doncs espero que us hagi servit. Hem parlat dels adverbis de freqüència. Moltes gràcies i que tingueu un molt bon dia. Salut!